Hola, humans! Ja tornem a ser aquí per ajudar-vos amb els nostres savis consells a tenir una vida més agradable o una mica més esbojarrada, qui sap. Hola! Avui l'Olivia i jo us explicarem amb un exemple real com esteu de tronats. I a veure si espavileu, que aquest ensopiment ja fa temps que dura. Bé, avui hem anat a una llibreria, a la presentació d'un llibre. A l'Olivia li feia molta il·lusió i hem decidit d'anar-hi en transport públic, en metro. Quin desencís s'ha endut la pobra Olivia. Ella, que viu o que ve d'un planeta tan avançat. Què dius, Olivia? Que vols tornar a Eternalia? Esclar que hi tornarem. Bé, anem al gra. A la llibreria hem pogut observar un fenomen patològic que ja comença a ser preocupant. En comptes de gaudir de la presentació del llibre, hem vist persones inquietes, neguitoses, cada una enganxada al seu mòbil, com si l'aparell fos l'extensió natural del seu braç. I vinga a fer fotos, sense cap intenció d'escoltar, de sentir la vibració del moment. Cadascú tancat en una gàbia invisible de gigas i megagigas, la finalitat de la qual és fomentar l'autisme. Vigileu, humans, esteu en un moment crític. Descanseu una mica de tanta tecnologia i dediqueu-vos a badar i mirar i escoltar la gent. És sa, és saludable. Mireu, el problema que teniu és que heu perdut aquell caliu humà, aquella passió per xerrar, compartir secrets, vivències i xafarderies, perquè ara la vida passa tota a través d'una pantalla. Allà dins hi és tot. Els amics, la família, la feina, els desitjos, els records, les fotos, tot. Tot en format butxaca. Una vida minimalista que cadascú gestiona com vol i ningú s'hi fixa en les cares de la gent. Ningú s'atura a imaginar què pensen, com deu ser la seva vida. Ningú es recrea inventant-se una història. I el pitjor de tot és que ningú s'ho qüestiona. A veure, humans, no pot ser que estigueu tot el dia pendents del mòbil. No pot ser que no tingueu temps per seure en una terrassa a fer una cervesa i xerrar, com hem fet nosaltres, mentre la resta del personal s'ha quedat a la llibreria, intercanviant whatsapps i adreces electròniques i fins i tot a algun il·luminat se li ha acudit l'estrambòtica idea de crear un grup de no sé quina merda de cercle per continuar navegant oníricament en les xarxes socials, per no descansar mai de les activitats extres que imposa la tecnologia. I és que, malauradament, estimats humans, no sabeu estar sense fer res. A nosaltres, però, això de badar ens dona la mar de bé, oi, Olivia? Com riu ella. De fet, és el nostre estat natural. Esclar que, a veure, de tant en tant també parlem. Bé, força sovint, que per això tenim boca. Per això i per a demanar una altra cervesa i unes braves, per exemple. I és que sembla fàcil això de no fer res, però no tothom ho sap fer. S'ha de tenir fusta. D'acord que nosaltres som unes dropos incorregibles que sempre estem a quarts de 15. Però almenys no estem connectades a un artefacte que ens marca el ritme que hem de seguir. I aquesta tarda, mentre preníem la cervesa,
observàvem la gent que no parla, no intercanvia pensaments, no proposa, no opina, perquè tots tenen els ulls al mòbil. Nosaltres els mirem i, sense poder-ho evitar, anem trenant una història que no arribarà enlloc, però haurem gaudit d'una bona estona de fantasia. Digueu-me tocaboires, però si no atureu a temps aquest descarrilament, acabareu sent els tristos personatges del vostre propi drama. I ara, per acabar, llegiré un correu que m'ha arribat i que el signa un tal Anònim i pregunta si algun dia Catalunya serà independent. Mira, Anònim, entenc que no vulguis donar el teu nom real. Si voleu la independència, no podeu anar fent el carquinyoli amb rètols d'Espany, sit and talk, que sembla més aviat l'anunci d'un desodorant. Hauríeu de deixar de ser una còpia barroera d'altri i tenir molt clar que cap revolució s'ha guanyat amb les mans netes. I recordeu, amb la independència no s'hi val a badar. Bé, això és tot, humans. Ja sabeu que podeu enviar els vostres suggeriments i preguntes a plademillores@eternalia.etn. Eternàlia. Bada, bada.